bueno, avui acabem el procés de sectorització i de territoris dels processos congressuals de l'UGT de Catalunya, no? I per tant ja tenim tots els equips de treball per poder doncs, engegar amb força. No hem deixat de fer coses, però evidentment tot el procés aquest ha estat laboriós i costós. Les línies d'actuació bàsicament són incidir en els temes d'afiliació, els temes d'eleccions sindicals i sobretot de representativitat i d'acabar tenint enfront pues un organisme que realment governi la regió metropolitana, que en aquests moments el tenim. Tenim l'àrea metropolitana de Barcelona que governa una part, però esclar, fora d'aquesta àrea metropolitana de Barcelona estan els dos Vallesos i el Maresme, que representen el 25% del producte interior brut de Catalunya. Clar, aleshores, amb aquesta, diguem-ne, aglomeració metropolitana, a l'àrea hi falta una cosa substancial. I amb això ja hem de batallar per tenir un interlocutor amb el qual puguem incidir. Ja sobretot és, bueno, és l'hora de passar de manera clara a l'ofensiva sindical i a demanar polítiques valentes, no? I una mica doncs, en l'àmbit que estem de la regió metropolitana, doncs això que es deia, tothom parla de la capacitat, de la potència de l'àrea metropolitana, però ningú fa res, no? I això acaba sent, doncs, bueno, en alguns casos, en el millor dels casos, una coordinació de polítiques, no? De polítiques de mobilitat o d'altres, però no unes marques polítiques. El pes que té la regió metropolitana és el tractor de l'economia de Catalunya. A la regió metropolitana doncs, hem perdut molta indústria i en el seu lloc no hi ha nova indústria. En el millor dels casos hi poden haver activitats de serveis. Per tant, és com fem que torni a ser molt més industrial l'àrea metropolitana perquè Catalunya sigui més industrial i més tractora d'ocupació i part d'aquest és el futur i el futur doncs, de la mobilitat de les persones de l'àrea metropolitana doncs, per poder anar a treballar. Per tant, hi ha molts elements que farien doncs, que la política estaria bé que veritablement hi haguessin polítiques i concertació social de l'àrea metropolitana que en aquests moments no creiem que hi sigui. On hem pogut situar? Hem situat el discurs de que la cooperació, i més en uns moments de crisi, la cooperació, la integració, el fet de que els pocs recursos que hi haguin siguin articulats d'una manera conjunta és el que realment pot incidir en una millora de la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes, no? Amb la qual cosa aquest discurs l'hem situat i aquest discurs també l'estem situant amb els polítics dels partits polítics perquè això ha de ser mitjançant una llei del Parlament. Això és una cosa claríssima, no? amb la qual cosa nosaltres anem situant tot això per intentar que acabem amb una cosa que sigui verossímil i que, per tant, sigui algo que realment ajudi amb el ciutadà i la ciutadana.